seguidors de la Notícies. Ja torno aquí per anunciar-vos les mesures anticrisis de la COI. El que farem quan jo sigui president de la Generalitat de Catalunya. Primer que tot, s'han de pujar les pensions, les jubilacions, de manera que la paga mínima d'un jubilat català sigui de 1.000 euros al mes. Això és el primer que faré. Vull dir que tots els pensionistes de Catalunya siguin 1.000 euristes. Perquè així pugi, doncs, el poder d'adquisició de la gent catalana. Perdoneu que no faci com el Juan Carlos de mirar a la càmera, perquè no tinc... Jo m'ho miro, els meus discursos m'ho miro d'aquí. Allò de ficar-m'ho així, doncs ho tinc així. Per tant, seguiré parlant, perquè sóc un polític espontani, no? Per això estic aquí. Així doncs, pujarem el poder d'adquisició de la gent gran catalana, que ja gairebé engloba el 27% de la població de tots els 7 milions de catalans que són. No es tracta de fer populisme barato, sinó de fer tot el contrari del que proposa el senyor Zapatero, el president del govern José Luis Rodríguez Zapatero. Zapatero. D'on traurem els diners? D'on sigui. Se traurem els diners d'on sigui. Si convé retallant els sous polítics catalans que cobren un promit de 100.000 euros anuals entre dietes i entre dietes incloses, que això n'hi ha molts. S'han de pujar també el sou a tots els treballadors de l'administració pública i de l'empresa privada. Dic això perquè el temps passa i s'han de pujar els sous. Ja està prou de fer demagoges sobre que... No, a veure, el país està a punt de quebrar, de ser bancarrota. Doncs un poc es queda, disfrutem-ho, no? Llavors, jo el primer que faré també per treure diners, per recaptar diners, no és pujar els impostos, no, sinó baratar-los. Què passava a Andorra quan era principat, quan no es pagaven impostos? Que l'economia anava millor, no? I molta gent del món venien a comprar. Molts catalans anaven a comprar a Andorra perquè era més barat les coses. I els andorrans vivien de PM, de puta mare. Llavors, jo agafant aquesta idea de la fiscalitat andorrana, és convenient fer que Catalunya sigui un paradís fiscal. Un paradís fiscal perquè els catalans sempre hem sabut manegar els quartos des del temps dels fenicis. I Catalunya és un lloc perfecte, tal com està ubicat, al sud dels Pirineus, tocant amb França, al Mediterrani. És un lloc perfecte perquè sigui un paradís fiscal en tota l'àrea mediterrània d'Europa Occidental. I damunt, també legalitzarem la marihuana. I els coffee shops. Marihuana i coffee shops. I plantarem marihuana com a Andorra, com Andorra planten tabac, aquí plantarem marihuana. I fora hòsties. I no es feia ni demagogia de les drogues, ni fer apologia de les drogues. Perquè hi ha altres potències d'Europa, com Suïssa, no només Holanda, Suïssa també té la marihuana legalitzada. I fora hòsties, em perdó. Parlo en sèrio, senyor Montilla. I aquest missatge li dic, ara que te parlo, el missatge va directament a vostè, senyor Montilla. Parlo en sèrio, perquè s'ha d'anar recte. Amb la política i per salvar la situació s'ha d'anar recte. I no pas tapar forats i amb cosits que no serveixen de res, amb improvisacions, que al final passa el que passa. Prengui nota també del cas de Reus, senyor Montilla, que malgrat la crisi, som la segona ciutat catalana amb el pressupost més elevat, després de Barcelona. 321 milions d'euros, passant per davant de Tarragona, Vic o Manresa. Miri que els de Reus sabem treure pepites d'or de sota les pedres, perquè jo em vaig gastar 300 euros per fer una campanya electoral el 2007 que em va permetre ser regidor. Una cosa totalment insòlita que hi hagués un regidor d'una formació política independent de Reus. Però això ja és una altra història. I només em penso gastar 1.000 euros per les eleccions properes del Parlament. A 1.000 euros ja puc guanyar majoria absoluta, ser president de la Generalitat amb majoria absoluta. Fiqueu-vos-ho al cap. I pensi que les meves propostes polítiques no són tan descabellades, perquè tinc 12.000 amics al Facebook. Jo tinc un Facebook amb 12.000 amics. I vostè, me sembla que té molt menys, senyor Montilla. Si arriba als 4.000, va que xuta. I el senyor Barac, si arriba als 5.000, va que xuta. El mateix li passa a l'Artur Mas, etc etc. Pensi que, doncs, que sóc el polític català, que tinc més amics al Facebook, i jo no crec en les estadístiques, senyor Montilla. Jo crec només amb els amics que tinc al Facebook. 12.000 amics, sóc el polític català que es presenta al Parlament que té més amics del Facebook. I això ja són, i això nombre de vots és ja majoria absoluta. Perquè ni els vots que té el senyor Artur Mas, ni els vots que té vostè, senyor Montilla, sumen tant com els amics que tinc al Facebook. 5.000 que té vostè i 5.000 que té l'Artur Mas són 10.000. Jo tinc 12.000 amics al Facebook. I senyor Montilla, li pot dir al senyor Zapatero de part meva, i li dic en sèrio, que li tinc més respecte a una prostituta que a un polític.
malgrat que les dues coses comencin per P. Adéu-siau.